Els tramvies i els baixa tot corrent, i el carter, que s'hi passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa perquè no sé el secret de les... I un poc de fam i un xic de pols, un xic de flam i un poc de gel, un poc de sang i un xic de drac, un xic de rics i un poc de res, i un poc de rus, un tros de camp i un xic de fruit, un tros de clos prop de la llar amb baus i flors, i un poc de bosc amb pins i brins, i un xic de font, i un xic de riu, i un poc de rec, i un poc de bon, i un poc de gorg. I un poc de mar, i un xic de por, i un poc de llor. Un xic de lli, i un poc de pui, i un poc de pell, i un xic de fil. Un poc de lluc, i un xic de suc, i un poc de porc, un xic de parc. Un poc de gust i un xic de rang, i a més del meu, un poc del seu i un xic del llur. Vull ser ruc, clet, vell, lleig, dret, tort, gras, prim, lleig, llos, nou, vell, verd, flac, blat, dur, vull, ple, dolç, dolç, sec, boi, greu, lleu, pur, llar, cop, assaig, fi, un poc de tot! I a més que vull? Un xic de seny, i un poc de temps, i un xic de món, i un poc de sort, i un poc de mort, i un poc de bosc. Ei, si pot ser, eh? Mm. Oh.